que a mi m'agradaria abordar són quines són les tendències de fons que hi ha en aquests moments en el mercat laboral. Moltes vegades s'ha dit que el mercat laboral depèn molt dels cicles econòmics i que en un cicle expansiu se crea treball, en un cicle recessiu es destrueix treball. Però no està clar que aquesta premissa pugui continuar en el futur de la mateixa manera que s'havia produït fins ara. És a dir, en el cas d'Espanya, quan estàvem en un cicle expansiu ja teníem una proporció d'atur estructural molt més important que altres països i teníem un atur de més del 10% quan importaven 5 milions de treballadors d'altres països. Per tant, aquí teníem un problema. Cal veure si aquest problema és general o aquest problema és l'avançada, perquè tenim molta economia submergida, perquè tenim unes condicions determinades, l'avançada d'algunes característiques de l'economia que ve, de la societat que ve. És a dir, volia plantejar si en el futur la tendència a l'atur estructural és una tendència general de l'economia i en aquest cas, si això fos així, què repercussions tindria això per la societat en el sentit següent? Si arribem a tenir, com algunes prediccions diuen, un atur estructural del 20%, del 15, del 20%, fins i tot alguns que diuen que arribaria al 25% després de que s'implanti totalment la tercera revolució industrial, què fa la societat si el treball és la principal eina d'inserció en la vida en aquest moment? Si tot el que som ho som a través del treball i la societat no és capaç de garantir treball per almenys un 25% de la població, què fem amb aquest 25% de la població? Quines mesures hem de plantejar? Aquesta és una tendència general, aquesta és només una por, diríem, que forma part dels canvis tecnològics que sempre comporten una certa por al futur. I una altra qüestió que també m'agradaria abordar al final de la taula és no s'està ja interioritzant d'alguna manera en la cultura laboral i en la cultura de la gent jove aquest model de desregulació que Byung-Chul Han defineix com la societat del cansament, que parla dels autònoms autoexplotats, és a dir, d'aquesta gent que creu que està millor amb la desregulació perquè això li dona molta llibertat, però en el fons el que està és el sálvese quien pueda. Darrere de la cultura de l'emprenedoria que hi ha en aquests moments en el discurs públic, no hi ha en realitat un sálvese quien pueda en un mercat laboral que tendeix a la llei de la selva? Aquestes són les qüestions una mica de fons i més ideològiques que plantejaré, però primer entrem a analitzar quina és la situació actual i, en tot cas, comencem pel senyor Antonio González, una breu intervenció inicial i després ja continuarem, farem una mica de primer. Bueno, buenos días a todas y a todos y muchas gracias a los organizadores, porque yo formo parte de Economistas frente a la crisis, pero sobre todo los organizadores son Economistas frente a la crisis aquí en Barcelona y Federalistes d'Esquerres. Entonces, gracias por invitarme a estar aquí con todos vosotros. Mi intervención tratará, dentro de lo que hemos comentado, así con carácter general, lo que traíamos preparado, de exponer muy brevemente, espero que en 10 minutillos, a ver si se me da, un poco la situación laboral española. No tanto desde el punto de vista de las cifras y del desempleo, que es, yo diría, más conocido, sino desde el punto de vista del funcionamiento, una descripción del funcionamiento de las instituciones laborales, como están un poco en relación también siempre con la situación comparada en otros países de la Unión Europea, OCDE y tal. Voy a tomar siempre como referencia un poco los datos y la situación. Y yendo ya rápidamente al asunto para poder, a partir de ese marco y las otras intervenciones, poder entrar en las interesantes cuestiones que nos plantean a continuación y todas las que puedan salir en el coloquio posterior. Entrando ya directamente, digo, yo creo que la situación laboral española en el contexto europeo se caracteriza por una serie de rasgos diferenciales. En primer lugar,
en el terreno de la contratación temporal. En la contratación temporal, como fruto, tanto en este terreno de la contratación temporal como en los siguientes a los que me voy a referir, de las sucesivas reformas laborales que se han ido adoptando y que no son solamente, naturalmente, la de 2012 y la de 2010, sino reformas que se han venido adoptando en España en los últimos 30 años. Lo que tenemos ahora es resultado de esas reformas laborales y de la orientación de las mismas y de su actuación sobre la realidad y el funcionamiento del mercado laboral. Como resultado, digamos, de esas reformas en terreno de la contratación temporal, las primeras reformas y las más importantes se hicieron en 1984. En 1984 se crea un contrato llamado Temporal de Fomento del Empleo, que por primera vez establece la posibilidad de hacer contratos temporales sin causa, es decir, sin que la naturaleza de la actividad que se van a cubrir con esos contratos sea realmente temporal, porque puede ser una actividad perfectamente permanente. Es un contrato que dura 10 años, se anuncia en su momento como que es una necesidad para crear empleo, salir de la crisis, etcétera y tal. Realmente empieza a funcionar a principios de 1985 y a mediados de 1985 la economía había salido de la recesión, pero no por eso se deroga ese contrato temporal, sino que dura 10 años. Es el contrato temporal que no se ajusta, digamos, a la naturaleza de las actividades temporales. De tal forma que durante toda la etapa de la expansión económica entre 1985 y 1990, todo en la creación de empleo, toda la creación de empleo se produce con contratación temporal. Y en ese momento, a partir de ese momento, la economía española, el mercado de trabajo español, crea una enorme bolsa de precariedad laboral que hace que la tasa de temporalidad ascienda desde por debajo del 15%, es decir, tasas similares a las del resto de los países de la Unión Europea en aquel momento, hasta por encima del 35%. En el caso del sector privado, por encima del 40%, se llega a alcanzar un máximo del 40% de temporalidad. Es decir, es una norma, es una reforma laboral que es la que introduce la precarización masiva dentro del mercado laboral español. Por tanto, resumiendo, digamos, cuál es nuestra situación en el terreno de la contratación temporal y teniendo como referencia la historia del origen en aquel momento, tenemos, por una parte, una regulación laboral, ya que el contrato se derogó, ya digo, 10 años más tarde, en 1994, pero la temporalidad no se redujo. Tenemos una regulación de la contratación temporal que es teóricamente una de las más rígidas y estrictas de la Unión Europea, según los datos de la OCDE. Formalmente, sobre el papel, la regulación es estricta, es prolija, es clara, es causal. Eso es sobre el papel, y así lo dice la comparación entre las distintas legislaciones, pero a continuación lo que tenemos es un incumplimiento generalizado de esa normativa, sin consecuencias para las empresas, es decir, la normativa directamente no se cumple, no se aplica, no es de aplicación real en la realidad. Todos los que vivimos en España, sabemos que cuando una empresa va a contratar por primera vez a un trabajador, nunca jamás le hace un contrato indefinido. Siempre de entrada le hará un contrato temporal. ¿Eso está permitido por la normativa? No. Eso es directamente un fraude. No hay ninguna causa, ningún motivo de causalidad que permita que una empresa de entrada contrate con un contrato temporal a un trabajador si el trabajo no es temporal. Sin embargo, generalizadamente en el país, de norte a sur y de este a oeste, nunca jamás se hará un contrato indefinido de entrada a un trabajador. Es decir, es general. Lo digo como un dato, pero hay miles de datos, estudios, etcétera y tal. No es una cosa, yo creo, generalmente aceptada, que el incumplimiento en la normativa, en la aplicación de la normativa, la utilización de la normativa de la contratación temporal, es generalizado y que no hay consecuencias para las empresas. Entre otras cosas porque es tan generalizado el incumplimiento que
no solo con esta inspección de trabajo debilitada, sino con la mejor de las inspecciones de trabajo que se puedan encontrar en cualquiera de los países de Europa, no se alcanzaría a perseguir el fraude. Es un fraude que, en la medida que tiene implícitos los incentivos al mismo, es imposible de perseguir a través de una policía laboral. Necesitas cambiar el régimen de incentivos para que las consecuencias del fraude sean unas consecuencias importantes para las empresas. Tercer rasgo de la contratación temporal es que se produce la paradoja entre una normativa teóricamente muy estricta y una temporalidad altísima. Si la normativa es tan estricta, lo normal es que la temporalidad fuera bajísima. Sin embargo, se produce lo contrario como resultado de ese incumplimiento de la normativa. Y finalmente, también, por decirlo, digamos así, un poco de manera paralela y tal, el último rasgo, digamos, el último avance de la precarización en materia de contratación se ha hecho con la contratación a tiempo parcial, que es combinable tanto con la contratación temporal como con la contratación indefinida, que ya ha alcanzado niveles tan elevados en el sector privado como los que existen en la media de los países europeos. Antiguamente se decía, bueno, es que aquí hay una especie de intercambio, de trade-off entre la contratación temporal y la a tiempo parcial. Bueno, a mí eso siempre me pareció que no tenía sentido y efectivamente la contratación a tiempo parcial ha crecido, salvo en el sector público, donde no es aplicable, y eso es lo que aparece en las estadísticas de la comparación de estadísticas a nivel general. Parece que el tiempo parcial es más bajo en España, pero el sector privado es tan elevado como la media europea, pero es mucho más desregulado y con presencia de elevados niveles de fraude en la propia característica que le da naturaleza al contrato, que es la reducción de jornada. Es decir, que no solamente hay una desregulación en favor del empresario en cuanto a la organización de los horarios y la modificación de los mismos, es decir, es un contrato que lleva incorporada y que no se puede suprimir por convenio colectivo la irregularidad de la jornada y la variabilidad de la jornada, las dos, lo cual lo hace, en el caso español, completamente imposible de aplicarlo a la conciliación de la vida laboral y familiar, o de la vida laboral y personal, y además de eso, es un contrato muy sujeto, digamos, a fraude por ampliación de las jornadas, etcétera, etcétera. Esa es la situación, digamos, en cuanto a la contratación temporal, tiempo parcial, la contratación más precaria. En segundo lugar, voy muy rápido ya, porque si no me voy a extender demasiado, ¿cómo estamos en materia de despido? En materia de despido, los rasgos principales son, primero, el despido en España tiene un alto grado de desregulación. Y esto sí es desregulación en la norma. En la contratación temporal era desregulación fuera de norma. Aquí es desregulación dentro de la norma. En primer lugar, por la facilidad para el despido sin causa. En España existe una modalidad, que es el despido llamado improcedente. Es un despido que en origen venía del despido disciplinario cuando no era posible que lo probara el empresario y que daba la posibilidad de que con una indemnización saliera como despido improcedente. El despido improcedente ese, a través de una serie de reformas que se han venido haciendo a lo largo de también 20 años, los últimos 20 años, se ha convertido en un despido para todo, a disposición del empresario. Por tanto, tenemos un sistema de facilidad máxima para el despido sin causa. El despido sin causa que existe en la mayor parte de los países, pero con carácter muy restrictivo, para acontecimientos o para supuestos muy concretos, siempre sometido a tutela judicial, siempre bajo autorización del juez y en la mayor parte de los casos con indemnización, no solamente una indemnización laboral, sino indemnización laboral más indemnización por daños, señalada por el juez y en la mayor parte de los países sin que exista, digamos, un mínimo de indemnización, ni un mínimo ni un máximo, sino que está a disposición del juez. Puede haber un mínimo laboral, pero no un mínimo de indemnización por daños. Por tanto, un alto grado de regulación, facilidad para el despido sin causa. Eso es lo que ha hecho, bueno, luego me referiré a ello. Segundo rasgo, la
la introducción de unas causas enormemente laxas en el despido justificado. Tenemos un despido injustificado que se puede utilizar libremente, un despido justificado cuyas causas a través de las reformas de 2010 y 2012 han sido convertidas prácticamente en irrelevantes. Cualquier empresa, por el hecho de tener una disminución, que no pérdida, sino una disminución de sus niveles de ingresos, sin establecer en qué términos esa disminución, si tienen que ser grandes o pequeños, cualquier disminución de los ingresos durante 3 trimestres da lugar a la realización de tantos despidos individuales y colectivos. Justifica, es como una llave de entrada, como la llave de encender la luz. Si usted tiene una pérdida de ingresos, una reducción de ingresos durante 3 trimestres, quedan autorizados todos los despidos. Por tanto, la laxitud en las causas es en el despido teóricamente justificado, o justificación extremadamente débil, y todo ello ha dado lugar al predominio del despido individual frente al despido colectivo, que aún así el despido colectivo está poco protegido en relación a la media de la Unión Europea. Según datos de la OCDE, estamos por debajo de la media en protección del despido individual. Tenemos, por tanto, una gran capacidad para el despido tanto individual como colectivo. En tercer lugar, la inexistencia dentro del despido, la inexistencia de normas de prelación para los ajustes empresariales. ¿Qué quiero decir con esto? Quiero decir que las empresas en España eligen libremente entre todos los mecanismos de ajuste que ofrece la normativa. Es decir, la normativa permite a las empresas actuar ante todos esos mecanismos de ajuste posibles, que pueden ser suspensiones de empleo, que pueden ser reducciones de jornada, que pueden ser despidos, que pueden ser reducciones de salarios, etcétera, que pueden ser modificación sustancial de condiciones de trabajo. Todas las instituciones dedicadas a los ajustes funcionan en el ordenamiento jurídico español como un menú abierto a disposición de las empresas. La empresa elige libremente entre todas ellas. Por tanto, puede, en primer lugar, recurrir al despido. El despido no es la última opción. Puede ser la primera, si así lo decide la empresa. No hay una prelación, no hay una regulación que diga, hombre, vamos a ver, ante una situación y una necesidad de ajuste, aparte de que tenga usted que justificarla, tiene usted que ir primero a medidas más débiles y después a medidas más radicales. Tendrá usted que probar si la adaptación es suficiente con mecanismos menos traumáticos y finalmente acudir a los demás. Esto no sucede así. Hay una apertura de menú libre a disposición de las empresas. En segundo lugar, pueden las empresas combinar simultáneamente distintos tipos de instituciones de ajuste dentro del mercado laboral. Puede combinar al mismo tiempo los despidos y las reducciones salariales. No hay incompatibilidades de ningún tipo. Y además no existe una regulación diferenciada según la naturaleza de la adaptación empresarial. Da lo mismo que las causas sean coyunturales o estructurales, que vayan a ser permanentes o pasajeras. Las empresas pueden acudir a los mecanismos de ajuste recurriendo a los despidos, aunque las causas sean coyunturales. Prueba de ello es que no hace falta más que haya una reducción de los niveles de ingresos de 3 trimestres. Si la reducción de los ingresos es solo de 2 trimestres, es decir, durante 6 meses hay una reducción de los ingresos, un 1% vamos a poner, o en un 5% o en lo que sea, entonces ya pueden recurrir a todas las otras cuestiones, además de los despidos. Pueden recurrir a la modificación sustancial de condiciones de trabajo para la reducción de salarios, pueden recurrir a mecanismos de suspensión de empleo, pueden recurrir a todo lo demás. No hay una regulación que diferencie entre la causa coyuntural y la causa estructural. No importa si la empresa está en un riesgo para su supervivencia y la del empleo, o simplemente es una cuestión transitoria. Y ya termino, sí.
En tercer lugar, en conjunto, la flexibilidad externa es altísima, por eso durante la crisis, no sé si lo sabrán ustedes, pero se ha producido en España más de 5 millones de despidos, de trabajadores con contrato indefinido. Hay la sensación de que el gran ajuste se ha producido por la contratación temporal, por la temporalidad, naturalmente, que se ha producido un ajuste de empleo brutal en el caso de la contratación temporal y gracias a la temporalidad, pero no solo. El mayoritario ha sido por la contratación indefinida. Más de 5 millones de despidos de trabajadores con contrato indefinido, contados con nombres y apellidos por las estadísticas de prestaciones por desempleo. Más de la mitad de los trabajadores, en realidad, con contrato indefinido que tenían empleo al principio de la crisis, lo había perdido antes de llegar a 2014, según un estudio de FEDEA, precisamente, que no están muy por la labor de la regulación laboral. Pero ellos cogieron la muestra continua de vidas laborales y midieron qué pasaba con el empleo, qué había pasado con el empleo, y se encontraron con estos datos que yo creo que ellos mismos les sorprendieron. Y todo esto, ese exceso de flexibilidad externa, nos ha llevado yo creo que esta es la principal causa del incremento de la tasa de paro. Incluso si no tenemos en cuenta la construcción, donde ya hemos dicho que ya sabemos que los contratos son temporales, y vemos que hay otras causas de incremento de destrucción de empleo y de incremento del desempleo, creo que es bastante fácil sostener que la principal causa del crecimiento diferencialmente más alto de la tasa de paro en España frente a otros países es precisamente ese exceso de flexibilidad externa, de flexibilidad dirigida al ajuste empresarial sobre el empleo. España es el único país de la Unión Europea en el que, descontando la construcción, para que no haya dudas, descontando la construcción, el empleo ha caído más que el PIB. Más que el PIB. Es decir, hay un sobreajuste en términos de empleo en España. El cuarto rasgo del mercado laboral español es que hay un alto nivel de flexibilidad interna y salarial muy elevado desde la reforma de 2012, lo dejo para el debate posterior porque es interesante por si sale la cuestión. Y en quinto lugar, la negociación colectiva ha sido también ampliamente desregulada. Mantiene tradicionalmente la negociación colectiva española unos niveles de cobertura muy elevados, del 80%, similares a los de los países centroeuropeos, nórdicos, etc. Mantiene unos niveles de centralización comparables también a los de todos esos países. Hay una confusión normalmente, a mi juicio, en los análisis más liberales del mercado de trabajo entre lo que es la distribución entre niveles de negociación y la centralización o descentralización de la misma. Los niveles de centralización, y hay algún informe sobre relaciones laborales en Europa que así lo pone de manifiesto, la centralización es similar a la de los demás países. O sea, parece que aquí el problema es los convenios provinciales. No, si los convenios, eso es un nivel de negociación, pero ¿dónde se decide que se negocian en todos los niveles? Esa decisión es una decisión centralizada, como en la mayor parte de los países. Hay efectivamente 3 niveles de negociación: Estado y comunidades autónomas. Son convenios que más o menos abarcan o explican la negociación colectiva del 50% de los trabajadores, los niveles provinciales un 40% y las empresas un 10%. La reforma laboral de 2012, como saben, estableció la prioridad en el convenio de empresa para debilitar los convenios sectoriales superiores y la supresión de la ultraactividad. Esas dos medidas de los convenios colectivos, esas dos medidas, yo creo que han introducido una fortísima desregulación en la negociación colectiva, que era el último ámbito donde, digamos, había niveles bajos de desregulación laboral en España. Y esta es un poco la presentación de la muy situación. bien, Muchas gracias. Creo que ha sido una presentación. Lamento que tengas poco tiempo, pero creo que sí, que creo que se ha sentado bien en la radiografía de la situación en la que estamos. Profesor Recio. Bueno. Sí, bueno, está bien. La tengo aquí. Vale. Bueno, yo pensaba que íbamos a estudiar otra cosa, pero no hay problema porque es un tema que
A ver... No, discute de lo que quiera. No, la primera cuestión, una de las cuestiones que... Pot parlar català també. A veure, per ell, però... Sí, no, ¿entiende? Sí. Una primera qüestió és que quan mirem estadístiques tenim que anar molt en compte, perquè les estadístiques són construccions. Vegeu, avui a la premsa econòmica surten dades de l'atur als Estats Units i als Estats Units es donen 6 taxes d'atur diferents. I sempre l'única que es publica, abans inclús hem sentit un senyor que explicava que als Estats Units semblava que fos una meravella, l'última que es publica és la més baixa. I jo crec que la història de la taxa d'atur, de com es defineix la definició d'atur, és també una història de com les estadístiques han anat canviant per fer reduir el volum d'atur que es mesura. Quan als mitjans de comunicació hem vist les dades del mes de juny, què hem vist? Mes de juny, 2 milions de contractes. Dius, 2 milions de contractes és una autèntica bestialitat. I llavors te'n vas a la lletra petita i veus que són totalment irracionals. 2 milions de contractes irracionals. Des del punt de vista d'un economista més liberal, això té una explicació molt evident, i és que com que la legislació t'obliga a contractar com a indefinit quan portes més de 24 mesos fent contractes laborals, has de contractar indefinit. Per tant, les empreses que necessiten una part flexible de contractes temporals, el que fan és canviar constantment de personal quan aquestes persones estan a punt d'acabar. Clar, per la persona és indignant, perquè tu allà més o menys has estat abassat en aquell lloc de treball, et canvien només no perquè ho facis malament, sinó perquè ja t'haurien de contractar de forma indefinida. Llavors la legislació, els empresaris prefereixen, amb tota la paperassa que això comporta, i és evident que comporta també un cost, però ho prefereixen fer, aquesta proliferació de contractes temporals, en comptes de fer un contracte indefinit. Això ho poso, jo crec que damunt la taula, recordant que amb aquestes dades del mes de juny només un 8% van ser de caràcter indefinit, només un 8%, que em sembla una passada. Pel que dèiem abans de l'estructura productiva d'un país, els governs, lògicament, fan propaganda quan tenen unes dades que més o menys són satisfactòries, com en aquest cas les del mes de juny, però veiem que dels 100.000 aproximadament afiliats més a la Seguretat Social en aquest mes de juny, que ha estat, s'ha de dir, molt millor que les previsions, per exemple, del BBVA, del seu servei d'estudis, bastant millors. Però clar, tu te'n vas i veus en què s'han contractat a la gent, en quins sectors. Hostaleria, 38.000 afiliats més, el comerç, 27.000 contractats més, els administratius, 18.000 més, indústria manufacturera, és a dir, interessant, 14.000 contractes, i a la construcció uns 11.400. Aquí el que tenim és un problema de sistema productiu. El sistema productiu que és evident que no es poden canviar d'un dia cap a l'altre i que l'esforç s'hauria de situar aquí i que després reflexiones i dius Espanya ho pot tenir, no ho pot tenir per moltes qüestions històriques, hem arribat tard en les coses, és veritat, els canvis que serien necessaris requereixen temps, però també hi ha una certa fatalitat. Jo recordo ara, i no em fa res dir-ho, perquè s'ha de dir que articles en premsa, per exemple, d'un senyor Arcadi Espada, que va ser un dels fundadors de Ciudadanos i que anava en contra de les tesis que sortia del Garicano, del propi partit. En teoria ja no té res a veure amb el seu partit. Quan deia a Garicano que s'havien de repensar les inversions a l'AVE i fer una mena de Silicon Valley atacant o veient en quins sectors es podria Espanya ser forts i ser intensius en capital i fer un pla a 10, a 15, a 20 anys. I el senyor Arcadi Espada feia un article absolutament fatalista dient que això és impossible perquè Espanya és un país de serveis, és un país de cambrers i que no podem sortir d'aquí. Clar, la reflexió és evident que el turisme seguirà sent una part importantíssima i que els cambrers professionals i ben preparats tenen una carrera per davant important, sempre que els empresaris
siguin intel·ligents i pugin el cost, pugin els seus salaris i per tant es facin valer. Això és un altre tema. Jo crec que Espanya té un sector molt potent, molt modern, que no massa països poden competir amb Espanya. Segurament França, per suposat als Estats Units, però a nivell europeu pocs països poden. En canvi tirem els preus, estirem. I això vol dir pagar menys a la gent que es dedica, aquesta gent pot pagar menys de seguretat social, per tant l'estat de benestar no s'aguantarà si seguim apostant per aquesta història dels salaris tan precaris en sectors on es podrien apujar clarament. Però això és una idea que deixo aquí. Hi ha una altra, en el tema de les reformes laborals, una llarga entrevista justament de fa 2 dies al Felipe González a la revista Shutdown, que li pregunten d'una forma molt exhaustiva sobre les reformes laborals i si aquesta és millor que l'anterior, si la del Zapatero no servia de res, si la seva dels 80s doncs tampoc era la idònia, i ell acaba dient que qualsevol reforma amb el que ha passat amb la crisi econòmica des de l'any 2007, les conseqüències haurien estat pràcticament del 90%, les mateixes, exactament les mateixes. I ell diu, el problema és de relacions industrials, que jo entenc que s'està referint a això que dèiem del sistema productiu. I clar, però també diu una cosa, que hem de ser molt conscients. Diu, el problema es cómo se revisan nuestras relaciones industriales, con un objetivo que es la dignificación del trabajo. Això no podem estar en desacord, sino todo al contrario. Y digo, esto nos lleva a discutir si queremos, esto no nos lleva a discutir si queremos tal o cual reforma laboral, nos lleva a discutir que el empleo lo terminaremos repartiendo, el tiempo de trabajo disponible también, y terminaremos aceptando que hay que ligar los salarios de alguna manera a la productividad. Salvo en un mínimo de inserción, porque no va a ser resistible que la gente soporte un tratamiento de becario hasta los 45 años, cuando tiene un rendimiento laboral apreciable. Habrá que ligar los salarios a la productividad para estimular a las personas y darles carrera. Això que estàvem dient ara de perspectiva professional i personal a la vegada. Carrera en el sentido de dignificación del trabajo. Jo ho deixaria aquí, insistint que per mi el gran problema és el model productiu de l'Estat. Bé, doncs, intentaré no repetir, intentaré complementar el que heu dit. La primera qüestió que em vaig plantejar una mica amb el títol aquest del mercat de treball, relacions laborals en una Europa integrada, primera qüestió per mi clara i que em marcaré encara que després baixi a la realitat nostra. Jo crec que el model europeu està en crisi i posaria dos dades que per mi són importants. En el Brexit jo crec que hi ha 2 elements claríssims. Un, hi ha un rebuig molt important del que és la classe treballadora a aquest model d'Unió Europea, que s'ha identificat moltes vegades amb això, amb un replegament, com si el replegament fos la solució davant d'aquesta Unió Europea, i després en el Brexit va haver una participació super baixa de la gent jove. I per tant, la gent jove no es va sentir cridada a decidir una cosa que li afectarà la seva vida de manera important. Per tant, a mi em sembla que això és un element a tenir en compte. I crec que aquí obre una crisi del model social europeu que ja la veníem vivint, però que això una mica ens posa davant del mirall aquest model de Unió Europea i d'aquest model, del model social europeu que ha sigut la base fonamental del que és la Unió Europea. Crec que això, clar, no ve d'ara ni ve d'aquesta crisi i abans a la mesa d'abans també s'ha parlat molt, aquí també. Jo crec que la crisi és el detonant, les polítiques d'austeritat sota el que és aquest dogma neoliberal que no ve d'aquí però que ve d'enrere, jo crec que això ha fet saltar per l'aire el model social europeu i que no l'hem de perdre de vista perquè no podem parlar d'aquí sense tenir en compte aquest lligam i aquesta dependència que tenim del model europeu. I jo crec que hi ha, sota aquest dogma, jo crec que hi ha un relat que és el que hem de tenir en compte també si li volem donar la volta. I és aquest relat que ens porta
cap a l'individualisme, cap a la insolidaritat, cap a allò aquell tots som classe mitjana, i això ha comportat una gran fragmentació social, un enriquiment de les èlits molt important, i jo crec que una destrucció com a relat del que és el valor d'aquella cosa col·lectiva en detriment de les solucions individuals als problemes. I per tant jo crec que aquesta és una qüestió important i que per mi es reflexen després amb aquestes solucions, amb aquest antieuropeisme, aquest augment de la xenofòbia, del racisme, aquesta pujada de l'extrema dreta, aquest replegament a refugis identitaris moltes vegades i aquest clitxé i separacions entre països, no? Els del nord som els que tirem del carro i els del sud són els que viuen a costa nostra, etc. I aquesta desafecció que jo crec que està en la crisi important de la Unió Europea. Venint aquí, jo crec que si parlem, ells han parlat de quina és la fotografia del mercat laboral, jo diria la fotografia avui del mercat laboral, per mi el principal element i l'element nuclear i coincideixo amb la taula de debat són les desigualtats, no la desigualtat, sinó les desigualtats diferents que s'estan fent estructurals en el nostre mercat laboral i crec que hi ha elements fonamentals que han anat a destruir el que hi havia, el que s'havia anat construint en les èpoques anteriors, abans de la crisi, però que amagaven uns problemes estructurals que estaven a la base d'aquest creixement, que van lligats al model productiu, al tipus de competitivitat, al poc valor afegit, a la no promoció de la formació professional, que és el que ha d'anar acompanyat d'un model productiu basat molt en el teixit productiu i en la indústria, per tant hi ha molts elements. Però jo crec que en aquest, i jo sí que penso que les polítiques que s'han fet en aquest país aprofitant la crisi econòmica han anat a destruir el que és l'organització del treball i l'element regulador del treball molt vinculat al paper del sindicalisme. Jo crec que aquí hi ha hagut una voluntat clara. I la reforma laboral, més enllà d'anar a parlar de l'acomiadament, de la contractació, va a la destrucció de la negociació col·lectiva. Hi ha elements claríssims, com per exemple la pèrdua de l'ultraactivitat dels convenis col·lectius, que vol dir la pèrdua de la vigència dels convenis col·lectius per aquelles persones un cop no es pugui tancar la negociació del conveni col·lectiu. Hi ha altres com són el canvi de prelació entre el conveni d'empresa i el conveni sectorial, que el conveni sectorial sempre ha sigut el paraigües que ha permès que en un teixit, en un mercat laboral on la gran majoria són petites empreses, aquest conveni sectorial li servís de paraigües per salvaguardar els seus drets, perquè moltes vegades a les microempreses n'hi ha representació sindical i per tant no hi ha comitè d'empresa que pugui defensar els drets laborals i per tant el paraigües aquest de la negociació col·lectiva sectorial té un paper molt important. El canvi de prelació vol dir que jo negocio un conveni d'empresa, aquelles qüestions que no les puc introduir en el conveni sectorial i negocio un conveni d'empresa que necessito només posar-me d'acord amb dos treballadors i per tant canvio aquestes qüestions moltes vegades en allò que és més feble. Per tant, a mi em sembla que aquesta és també una qüestió important. L'altra qüestió, els despenjaments, els descuelgues que es diuen famosos en negociació col·lectiva. I és que jo, així com es deia en el cas de la contractació, jo justificant amb poques dades o amb poques dades allò substancials, jo puc canviar les condicions laborals i deixar d'aplicar des de condicions laborals bàsiques regulades a la negociació col·lectiva o, per exemple, la modificació substancial de condicions laborals que també jo acollint-me a la situació econòmica, la falta d'expectatives, la situació complicada, també puc fer aquesta modificació substancial. Crec que aquesta és una qüestió molt important i que està al darrere d'una involució en el mercat de treball que s'ha volgut fer en aquest país. I això, al final, dius, tu llançaves una pregunta que era això de dir per què les empreses no poden contractar, han de fer contractes temporals perquè no poden fer contractes indefinits perquè, clar, s'encadenen els contractes i després no n'hi han de fer indefinits. I per què no fan contractació indefinida? Aquesta és la meva pregunta.
Jo tinc una resposta, segurament no mal pensada, perquè un treballador temporal amb expectativa de ser fix és un treballador més sumís, perquè la por mou, paralitza, i la por fa que te'n passis moltes coses, perquè si tu no saps si continuaràs, si tu no tens certeses de futur i no tens certeses del teu projecte de vida, et converteixes en un treballador més sumís. Per tant, jo crec que aquesta és una qüestió per posar-la aquí pels reptes de futur, perquè jo crec que com a sindicalisme i com a sindicat, i després a la segona part ja diré, com a sindicat de classe, que jo hi reivindico que és una de les possibles sortides, el sindicalisme de classe, i per tant la solidaritat aquesta entre tots els treballadors com una de les vies de sortida, doncs tenim molts reptes, perquè no solament la crisi i la reforma laboral, sinó els canvis i com donem sortida a aquests reptes que estan en els canvis en el món laboral. I l'únic que voldria dir també, i ressaltar-ho en aquest sentit, és l'absurditat moltes vegades de les mateixes mesures aquestes que s'han fet, a part d'això de la reforma laboral. Estem en una situació d'absurd que una persona, i a més, i que ha donat molt patiment a molta gent, una persona es queda, li tanca l'empresa o l'acomiaden o es queda sense feina amb 40-45 anys, difícilment trobarà una feina, però és que té un segon hàndicap. Si no troba aquesta feina, perdrà la protecció social, perquè les retallades que hi ha hagut per via moltes vegades de decrets, però també de regulació i de normes internes, fa que aquella persona perdi segurament el subsidi, i per tant tenim aquí un problema molt important per donar sortida a tots aquests col·lectius de gent, no solament a la gent jove, que també, sinó aquest col·lectiu de gent gran, perquè més no és solament que deixi de cobrar, sinó que deixa de cotitzar, i això té efectes directes sobre la jubilació. I a sobre, si cobra el subsidi, el faran jubilar als 61 anys, amb la qual cosa li faran fer voluntàriament una jubilació anticipada, quan segurament el que voldria és treballar. I la paradoxa és que llavors aquesta persona va el dia que jubila a la Seguretat Social i calcula la pensió i tal, li diuen ara ja pots treballar. Mentre estaves amb el subsidi no podies treballar perquè perdies el subsidi. Ara sí, perquè ja t'ho farem compatible. Dius, home, tot això jo crec que hi ha molta feina a fer i que li hem de donar voltes. I la segona qüestió, i crec que també és un problema molt important, i és l'endarreriment. O sigui, quan parlava de les desigualtats, la desigualtat de gènere és un element que jo crec que és molt important per situar, i de fet l'endarreriment que ha representat aquesta crisi per aquells petits avenços que s'havien donat en matèria de reduir desigualtats de gènere en el mercat laboral, jo crec que ara hem tirat cap enrere, i quan parlem, i parlaven de la contractació a temps parcial i parlaven d'aquestes qüestions, jo crec que aquí també és una de les desigualtats que s'ha d'abordar de manera urgent, perquè tot el que és la contractació a temps parcial, la desregulació de la contractació a temps parcial i els efectes que té això sobre la bretxa salarial, que han sortit al juny les dades de l'última enquesta d'estructura salarial, on hi ha les dades aquestes de bretxa, les del 2014, doncs hem pujat 4 punts d'un any a un altre, en bretxa salarial. Crec que aquesta és una qüestió molt important. Bé, en el que portem de taula crec que s'ha dibuixat bastant clarament un panorama que, si em permeteu resumir-lo molt esquemàticament, perquè la cosa és complicada, és que d'alguna manera les reformes laborals que s'han introduït en el nostre país, la més important, la dels anys 80, perquè és la que introdueix les bases del sistema que tenim ara, i les dues últimes, les més determinants en quant a la desregulació de les proteccions que hi havia, no són més que, diríem, l'adaptació a una economia molt específica que té les seves característiques diferencials respecte d'Europa i que ens posen ja en pitjors condicions que altres països, d'unes corrents de fondo, que són unes corrents neoliberals que venen per tot el món i que són conseqüència també de la globalització, que no ha sortit la paraula, però que estan en les fonts de tot el que passa, perquè aquesta globalització està portant a un canvi molt important, no en les relacions laborals, sinó en les estructures econòmiques.
en les estructures empresarials. Començant per l'estructura empresarial, ja no tenim aquelles empreses en les que es podia materialitzar el pacte social, en la que l'empresari i els treballadors i els sindicats pactaven, perquè tots dos tenien un interès comú, els salaris per part dels treballadors, per llongar l'empresa i passar-la als seus fills i fer-la créixer per part de l'empresari. Ara ens trobem unes estructures empresarials que són fruit d'uns accionistes que ningú coneix, que estan colonitzades per uns executius que no tenen com a primer interès que l'empresa continuï, més aviat tenen com a primer interès fer carrera professional i anar a una altra empresa gràcies a lo que facin aquesta empresa. He estat aquests dies mirant l'informe fiscal de París sobre què va passar a France Telecom i els hi recomano. Els hi recomano que mirin l'informe fiscal perquè veuran un cas extrem d'un tipus de gestió empresarial extrema que porta a la desregulació extrema i que porta als mètodes d'assetjament al treballador sota l'amenaça de la precarietat als últims extrems. Els recomano, jo he fet un article per demà sobre aquesta qüestió, però és que l'informe és impressionant. Bé, doncs aquests canvis estructurals que, com parlava el professor Recio, porten a que ja les empreses ja no depenen d'elles tampoc, moltes vegades. Formen part d'un tinglado en el que l'empresa gran subcontrata i tu estàs subcontratat a 50 sectors. I llavors estàs en la variabilitat de cada un dels sectors. Tot això porta a una fragmentació tremenda en la que probablement és difícil portar a terme unes polítiques laborals que siguin homogènies per tots. Si això és així, la pregunta que jo faig a la taula era: això té marxa enrere? Quines actuacions caldria per tornar a una realitat que jo penso que és el que desitja tothom, que és restablir les condicions del pacte social? Perquè el pacte social s'està trencant. Quan es va fer l'última reforma laboral, 45 catedràtics de dret laboral d'Espanya van firmar un article que deien que aquesta reforma laboral trencava definitivament la simetria que hi havia entre la part empresarial i la part dels treballadors. Per tant, en el punt que estem ara, què preveieu? Que això seguirà creixent, aquesta tendència neoliberal desreguladora, que no només afecta als treballadors, també és desreguladora en l'economia. És a dir, les petites empreses que treballen per grans corporacions tenen un tracte de dominació per part de les grans corporacions gairebé al mateix nivell que els treballadors i tenen la mateixa por que els treballadors a perdre els contractes. Tot això té marxa enrere? I com ho hem de combatre? Ja sé que la pregunta és... Però bueno, endavant. Bueno, sí. Bueno, jo crec que el model comença als 70s i curiosament per mi hi ha un article que vaig llegir als estudiants que és Michael Kalecki, un dels grans economistes keynesians, inclús sembla que teòricament jo crec que és més important que el propi Keynes. A l'any 43 publica un article que es diu Conseqüències polítiques del pleno empleo, on ell diu el pleno empleo, amb tot el que significa de política de benestar, és incompatible amb el capitalisme. I hi ha dues solucions. Que el capitalisme es transforma en una altra cosa, no necessàriament que anem al model soviètic, que jo personalment no he sigut mai fan del model soviètic, som una altra cosa, amb una economia més regulada, o el capitalisme tornarà enrere. I tornarà a imposar. Jo crec que això és el que va passar. Jo crec que el Kalecki va ser enormement perspicaç en entendre els elements estructurals. Si ho voleu veure d'una forma molt simple, busqueu el llibre de Piketty, i a Piketty hi ha una estadística que és molt visible, que es veu què passa amb les desigualtats a la dècada dels 80 i què passa a partir dels 70, que és quan comença el neoliberalisme. Llavors jo crec que efectivament aquí hi ha hagut una llarga onada que té a veure amb canvis culturals. Jo crec que professions com la meva han sigut els grans. Hi ha el llibre aquest de l'Owen, aquest periodista anglès, ho explica molt bé, com els think tanks i el paper que juga a les universitats ha sigut nefast. Encara ara, a la meva universitat i a la majoria d'universitats, s'estan explicant el que aprenen els estudiants de macros al model del Lucas, aquest senyor que l'any 2004 deia que el capitalisme estava regulat i els que dominen, i per tant hi ha hagut una destrucció de tota una tradició política
un empoderament dels sindicats i una creació d'una legitimació molt... Jo crec que això es canvia per la política, la política fàcil no és, ja es té que reconstruir. També és veritat que la part d'optimisme quin és? Home, penseu fa 5 anys que un partit, una coalició com Unidos Podemos arribaria al 10%, a tenir el 20 i escaig % de vots i això no només és un fonema local, és si a Grècia, és la coalició portuguesa, és cada cop i volta tant als Estats Units com a Regne Unit el Partit Laborista o el Partit Demòcrata li surten candidats que en el fons tornen a la senda d'un capitalisme regular. Jo crec que això mostra que la crisi ha començat a trencar coses. També és veritat que la crisi moltes vegades la història no va per la via més bona, va per el Brexit mostra i hi ha pintes que la història pot anar per la via més dolenta i treure com va passar el 36, el feixisme també, però per tant algunes possibilitats de canvi són, per exemple, un exemple de la revolució laboral. A Alemanya no hi ha hagut mai salari mínim, perquè els sindicats que eren molt potents, nosaltres negociem conveni col·lectiu i si hi ha un salari mínim la gent no s'afilia al sindicat. En aquests moments Alemanya, que ha fet un cert gir amb la política, o sigui, a Alemanya les polítiques liberals són anteriors a la crisi i amb la crisi han aconseguit recuperar una mica el terreny perdut. En aquests moments Alemanya ha instaurat un salari mínim i han sigut els sindicats els actors principals de la regulació. Per tant, que amb la política jo crec, sincerament, que és molt difícil perquè per mi el model que prefigura aquestes tendències és el model de societats com la dels Estats Units o de Llatinoamèrica, amb una massa de població pobra que, els Estats Units potser ho tenen millor, tenen mecanismes com a mínim de garantia de subsistència. Jo per això no m'agrada molt la renda universal, perquè crec que anirem en una societat amb molts pobrets, amb 4 duros que s'aguanti i treballs precaris i uns quants, però això ens aguanten, no? La gent aguanta de viure. Jo crec que la inèrcia del model és aquest. La no inèrcia del model es canviar-lo. Yo decía que no es operativo, simplemente no va a funcionar, no va a arreglar, no va a tener capacidad nunca, ni con esta inspección de trabajo, ni con una inspección de trabajo 10 veces más grande y por tanto la más grande del mundo, no va a tener capacidad para arreglar el problema del fraude en la contratación temporal, porque es un problema de dimensiones generalizadas. Por tanto, tienes que ir a otras medidas. Desde mi punto de vista, tienes que ir a medidas que cambien el esquema de incentivos que ahora mismo tienen las empresas para hacer ese fraude en la contratación temporal. Si el fraude fiscal en España fuera absolutamente general y nadie o casi nadie pagara los impuestos ni los pagara a su tiempo, no habría inspección fiscal que fuera capaz de perseguir todo ese fraude. Tendrías que cambiar las leyes para impedir que cada uno de nosotros hiciéramos fraude. Tendrías que articular sistemas que impidieran ese fraude. Esos sistemas no existen ahora para la contratación temporal, son lo contrario. Cuando yo soy empresario, hago un contrato temporal para una actividad que no me permite la ley, porque la actividad no es temporal, solo se permiten 2 actividades temporales, obra o servicio determinado y eventual por circunstancias de la producción. Y sin embargo, toda actividad fija de cualquier tipo se hace con contratos temporales. Es un fraude generalizado. ¿Qué me pasa a mí, empresario, que estoy haciendo fraude en un contrato temporal? Nada. ¿Por qué? Primero, porque ya hago un cálculo de probabilidad y sé que para que venga a verme la inspección de trabajo tendrán que pasar milenios. Segundo, si viniera la inspección de trabajo, las multas son inferiores a los beneficios que he estado obteniendo con contratos temporales durante años. Tercero, si el trabajador intenta presentar una demanda judicial, las consecuencias económicas de la sentencia favorable del juez, que seguramente la conseguiría, porque no es difícil, tendría pruebas, no le darían, esas consecuencias económicas no le darían para pagar al abogado, porque el cálculo de la indemnización en caso de fraude en la contratación temporal está ligado históricamente a la antigüedad en el puesto de trabajo.
Y como son contratos temporales, su antigüedad es tan corta que son los famosos 45 días por año de trabajo o parte proporcional. Si has trabajado 8 meses en fraude, 8, el 80% de 45 días. Con eso no te pagas el abogado. Y por supuesto el empresario se ríe. Aunque lo ganes, se ríe de lo que va a tener que pagar. Por tanto, hay un incentivo económico fuerte al fraude. Y lo que hay que cambiar es eso. Hay que cambiar ese incentivo. Se tiene que convertir un incentivo económico muy fuerte, muy gravoso en el caso de fraude. Tiene que ser una indemnización a tanto alzado, de entrada. Cuando el juez reconoce el fraude en la contratación temporal, indemnización económica independiente del tiempo, a tanto alzado, 3.000 euros. Usted tiene que pagar por cada contrato fraudulento 3.000 euros. Segundo, una sanción administrativa asociada directa y automáticamente a la declaración judicial de 2.000 euros más. Total, que si por cada contrato temporal en fraude, vamos a decir, le cuesta a un empresario 5.000 euros, la vez siguiente ya hace contratos indefinidos, porque es mucho más caro. Y el trabajador lo denuncia. Más claro, y el trabajador, claro, hay un incentivo a denunciar. Por tanto, se articula un sistema disuasorio fuerte. Y al cabo de 3 meses, con 20 sentencias por provincia, ya no hay nadie haciendo contratos temporales en fraude. Porque esto corre como la pólvora. Si tú por defraudar 100 euros en la declaración de Hacienda te cascan 10.000, no vuelves a hacer. Bueno, en definitiva, un mecanismo que sea automático, que promueva la persecución del fraude a partir del sujeto que lo puede probar, que es el trabajador. Solo el trabajador puede probar. Hasta el inspector de trabajo, y yo he hablado con muchos de ellos, tienen problemas para probar la injustificación del contrato temporal, porque no están dentro de la empresa. No saben qué actividad concreta está haciendo el empresario. Cuando habla con el trabajador, tienen que elevar un informe complejísimo donde tienen que discutir las opiniones del empresario, no sé qué y tal. Luego ese informe, en fin, el empresario tiene derecho de tal, acaba en los tribunales. Todo eso para un contrato temporal, eso no es posible. Tiene que ser el trabajador el que tenga un incentivo fuerte a denunciar el fraude. Y a partir de ahí eso se acabaría con él. A ver si hubiera un momento, me gustaría comentar una cosa de lo de los sindicatos. Sí, no, adelante. Sí. Bueno, una cosa muy rápidamente, porque yo estoy vinculado desde hace, en fin, se va a cumplir ahora 30 años con la UGT, ¿no? Y trabajo para ella y empecé a trabajar para ella hace 30 años. Y tengo algún problema, digamos, con el planteamiento que los sindicatos están haciendo con el tema de cómo hacer frente a lo de las reformas laborales regresivas, estas últimas, etc. ¿Cuál es el problema? Vamos a ver, me parece que se le está dando toda la importancia, cosa que es lógica, a la cuestión de la negociación colectiva, cosa absolutamente lógica. Pero esto es insuficiente. O sea, si no eres capaz de arreglar el conjunto de los problemas del mercado de trabajo, incluyendo despido y contratación, la debilidad en la negociación colectiva se mantendrá. Será menor que la actual, porque la actual deriva de la reforma de 2012, donde han dado una serie de palos muy gordos, pero la había antes. España es uno de los países donde menos ha crecido el salario real durante la etapa expansiva, entre 1994 y 2007. Los crecimientos salariales en convenio han sido bajísimos. El incremento de las desigualdades dentro de los trabajadores, que explica el incremento de la desigualdad global durante el periodo expansivo, ha sido enorme. Es decir, estábamos ya en un contexto de debilidad sindical. Y no se puede pensar solo que por retrotraer la reforma de 2012 en negociación colectiva lo vamos a arreglar. Porque había una serie de problemas. La precariedad, que como tú bien explicabas, debilita al sindicato. Le debilita. Y cuanto menor es el tamaño de la empresa, más lo debilita. Si además el empresario tiene poder unilateral de reducción del salario, como lo tiene a través del artículo 41, le debilitas al sindicato. ¿De qué te vale que el Tribunal Supremo haya declarado que la ultraactividad, vale, que se han pasado los de la reforma laboral, que la ultraactividad
no desaparece del todo, sino que se convierte en derechos individuales de los trabajadores contratados, porque el convenio colectivo pasa al contrato individual de trabajo. ¿De qué te sirve que haya hecho eso? Sí, dos cosas. Primero, no se aplicará a los nuevos trabajadores. Y segundo, desaparece el convenio colectivo como tal. Desaparece la unidad de negociación. ¿De qué nos sirve volver solo para atrás? O sea, cuidado, porque yo creo que hay que hacer más cosas. Y segunda cuestión, tenemos todo esto, la externalización, la flexibilización, la robotización, todo eso que viene, todo eso que tienen todos los sindicatos de Europa, lo tenemos también nosotros, pero con una posición de partida peor. Lo que tenemos que hacer es equilibrarnos con los demás. Mi planteamiento, mi solución, lo que diríamos, bueno, ¿y tú qué propones para todo esto? Bueno, pues tenemos que conseguir ser igual que los europeos. Que nuestra regulación laboral sea como la de los europeos. Que nuestras instituciones laborales sean como las de los europeos. Porque somos un caso anómalo en Europa. Somos el país con la desregulación laboral más grande de Europa. Entonces, aparte de todos los problemas productivos, de externalizaciones, de robotizaciones y de todo lo que tenga, que ya tendremos que hacer frente a ellos naturalmente como los demás, que les pasa igual, nosotros tenemos que equiparar, tenemos que corregir. Nada. Muchas gracias. Es una pena porque los temas son interesantísimos, ¿verdad? Pero es que el tiempo... Dos apuntes, sí. No, uno, sobre el contrato temporal, yo creo que hay que defender que los contratos temporales además tengan salarios más altos. Claro, para comenzar. Esto Adam Smith, hay un capítulo sobre salarios de Adam Smith, lo explica muy fácil. O sea que hay que... No es que proteger a los más desprotegidos. No, a ver, cuando yo tengo una reparación en casa el fin de semana, me viene el fin de semana, me cobra más barato o más caro, ¿no? Entonces, un día que lo discutí con el economista de FEDEA se quedó a cuadros, no me supo contestar. Es la idea, ¿no? Proteger al que necesita más protección. Sí, y dos, lo que has dicho tú, encima que estamos peor, tenemos que soportar el estigma en la OCDE y tal, gracias al trabajo de gente de este país, de que somos lo más rígido del mundo, o sea que es el insulto a la víctima, ¿no? Renta bàsica. Jo crec, sincerament no soy fan, crec que és evident que un país on tenim milions de persones que no tenen cap renta, algun tipus de renta els tens que donar, no? Ara, jo crec que els defensors de la renta bàsica primer ni entenen com funciona l'economia ni entenen com funciona el mercat laboral. Per què? Perquè qualsevol renta bàsica en qualsevol país capitalista normal, inclús socialdemòcrata, sempre serà una renta molt petita. I per tant això el que acabaràs tenint és una... Si només fas això, tens una societat dual. Jo crec que si mires una mica el que ja passa als Estats Units i tal, la gent sobreviu als Estats Units, no es moren. I sobreviuen com? Amb les mínimes rentes que les llegan de les ajudes, los sistemes de caritat i minijobs en quant a ingressos. Jo vull una societat igualitària, no completa, però igualitària forta, on la majoria de gent tingui capacitat de vida normal, jo crec que això no ens solventa el problema. El que passa que com aquesta és una mesura molt simplista i a primera vista fàcil de vendre, i a més hi ha un sector de gent que porta molt temps amb aquesta història, em sembla que és la solució, jo sincerament. I inclús jo hi veig un tercer problema afegit, que es diu immigració. Qualsevol país que estableixi una renda bàsica, l'alternativa serà de tenir mesures molt restrictives sobre els immigrants. Inclús tenim, encara que no sigui veritat, però diguem-ne, penseu al Parlament espanyol en quines condicions aconseguiríem aprovar una renda bàsica. I amb el qual jo crec que a més tindrem una altra cosa, que és el que ja tenen als Estats Units, que com els immigrants al final arriben, perquè la porositat de les fronteres la que és, llavors tenim una sobremassa de gent encara més explotable, que és la que acaba fent... Hi ha inclús petits exemples. La meva companya ha treballat molts anys de dependència en un municipi. Quan s'estableix la llei de la dependència i es donen diners
a les mestresses de casa que cuiden familiars, jo crec que va ser personalment que es tenien que donar serveis i no diners. Què va passar? Pues que les mestresses de casa que portaven tota la vida cuidant els seus pares o cuidant, que els hi van caure de cop 500 euros, van subcontractar en negre a treballadors immigrants una part d'aquesta feina. Jo crec que l'estat d'una renta bàsica amb migració i tal encara està feta amb tota la bona intenció, amb per mi tota la necessitat de donar, que no podem tornar, que tinguem milions de veïns. Jo soc de Nou Barris, visc ara i estic tip d'anar a parar a desaucis, i quan el drama del desaucis que trobes que el problema és la gent que no pot pagar la casa, és que no té ingressos. Per tant, és evident que amb la crisi actual, mesures de xoc, de suport, que tothom tingui un mínim d'ingressos, és clar. Ara, el que tothom tingui un mínim d'ingressos no em garantitza que això no redueixi les desigualtats. Potser ara em treu molt la mala consciència els que guanyem bé, que ja sabem que els altres tenen. Penseu, perquè estic col·laborant també amb Arrels. Tota la gent que treballa en pobresa extrema, inclús vaig estar al cens, la gent que està al carrer no tenen problemes per menjar ni per rentar-se. Tots els que vam fer l'entrevista. Per què? Perquè la xarxa d'ajudes, inclús els mateixos, la gent d'Arrels, la gent de Càritas, diuen, la gent se sap el circuit. Diu, estan tot el dia voltant. El cens es va tenir que fer a la nit, perquè de dia no els trobes, perquè estan al dematí les hermanites no sé què donen a esmorzar, però vaig esmorzar allà. A la tarda me'n tinc d'anar a dutxar i me'n vaig a Reus i em dutxo. Llavors, home, és millor, jo crec que gràcies a que tenim aquesta red, això no ha explotat i no tenim un desastre social, i per tant, mesures de parització són bones. Ara, això em redueix les desigualtats, jo crec que no, que això les perpetua com a mínim no s'altera. Bueno, interessant, molta feina per fer, està claríssim, i molt per pensar. Gràcies a tots per haver estat aquí aquest matí. I a la tarda a les 4, 4 i quart, tenint en compte que anem mal de temps, a les 4, em diuen a les 4, hi haurà 2 interessants sessions més. D'acord? Moltes gràcies. Lluís.